I també té el cap als play-offs el Fiji Media, parlant de futbol sala. Encara li queda per jugar un partit de la fase regular dissabte davant el Barça, però a Manacor ja fan altres comptes. Ara mateix, l'Ovelle és quart, Fiji Media cinquè, i el sistema de play-offs és el següent. El primer partit es juga a la pista del pitjor classificat, el segon a la del millor, i si hi hagués un desempat, allà mateix, l'endemà. És a dir, al Fiji Media li interessa que ara mateix tot quedi igual, perquè el debut del play-off seria el Palma-Arena i si guanya, tota la pressió la tindrà l'Ovelle, que si falla queda eliminat. El sistema no agrada a ningú perquè afavoreix el pitjor classificat, però es fa per estalviar un viatge. I en aquest cas, al Fiji Media ja li va bé. Com va admetre Paulinho, el programa 1-2-3-1, si dissabte l'equip perd el darrer partit de Lliga regular a Barcelona, tampoc no passa res. També ja tenim assegurada nuestra plaza, sabemos que seremos cuarto o quinto, el contrario ya tenemos también, que es Lobeye. Entonces yo creo que tenemos que ir ahí a disfrutar, jugar lo mejor posible y claro, si podemos tener el factor pista, bueno, pero si no, tampoco es tan mal como con el reglamento que hay.